Marián Vayreda és un escriptor olotí, és l'autor de La punyalada, és una de les obres més importants de la literatura catalana contemporània, publicada l'any 1903, just l'any que ell va morir, i una part important d'aquesta obra va ser escrita justament en aquesta casa que ara és el Museu dels Sants. Aquesta exposició, que es diu Marián Vayreda, llum i ombres, que us convidem a venir-la a veure, és una exposició sobre literatura, sobre 3 de les novel·les que ell va escriure, Els records de la darrera carlinada, molt coneguda per tothom, Sang nova, que és una novel·la, aquesta sí, desconeguda, i La punyalada, i el que pretenem mostrar a través d'aquesta exposició és la trajectòria existencial i personal de Marián Vayreda a través de les 3 obres més importants de la seva producció literària. La màgia de la literatura de Marián Vayreda és que totes aquestes abstraccions aconsegueix de proporcionar-les a través d'un llenguatge, d'unes paraules, que són el llenguatge i les paraules d'una tribu que, en primer lloc, és la nostra tribu, la dels olotins, garrotxins, però és un llenguatge que és el nostre, és encara el nostre, ens interpel·la i d'alguna manera ens fa treure també tot allò que nosaltres portem dintre, tot allò que forma part de nosaltres i que en un moment determinat es pot convertir en història en majúscules, és a dir, l'experiència de la guerra, l'experiència del viatge, l'experiència de l'autorecerca. És una exposició que intenta reflectir també la percepció que Marián Vayreda tenia de la seva realitat històrica, que no és gaire diferent de la percepció que nosaltres en aquests moments tenim d'aquesta mateixa realitat històrica i política. Convidem a fer un viatge, a introduir-nos en una mena de túnel que a través de diferents espais, concretament 5, ens ajuden a entendre a través de la paraula, una paraula que la podem veure projectada a les parets, que la podem veure reflectida a través d'imatges, que la podem sentir in situ i ens permet d'entrar cada vegada més dintre d'aquesta obra i que ens permet a nosaltres mateixos d'emmirallar-nos-hi. Nosaltres som l'escriptor, nosaltres sentim allò que ell va sentir i ho sentim en funció de la nostra circumstància, de qui som, del que coneixem, i per tant allò que pretén aquesta exposició és provocar sensacions que a la sortida ens permetin posar-nos un mirall davant nostre i repensar-nos a nosaltres mateixos com a persones.